No veig que hi pugui haver ni un sol motiu d'alarma. Si el llavi us crema ja, què notarà en besar-me? I ben mirat, un petó que palesa. Un jurament de prop? Una vella promesa segellada? Un amor que s'hi vol confirmar? Un punt rosat a la i del verb estimar. Bé, que jo al final vaig a peu, vale? El Teatre de la Perla 29 ha entrat a la teva vida. Ja és hora que entris tu a la seva. Fes-te soci de Soc Perla, amics de la Perla 29.